Jo en primer lloc volia comentar que el projecte que avui ha presentat la directora en relació a les línies estratègiques de modernització de l'administració de justícia, que fa uns anys es va començar a treballar i que en aquest moment està en ple desplegament, el mateix projecte i en la primera part, en el preàmbul, diu que la modernització de l'administració de justícia té per finalitat millorar el servei que aquesta administració de justícia presta al ciutadà. Què vol dir millorar la prestació del servei que l'administració de justícia presta al ciutadà? Vol dir que ha de ser una administració de justícia més propera, més accessible, més comprensible. Això i altres elements bàsics pel funcionament de l'administració i què és el que el ciutadà veu com a usuari d'aquesta administració és el que jo us vull presentar en aquests moments i que fem tota una reflexió en relació a aquests diferents temes. Com deia, la directora ha fet referència al cinquè informe d'indicadors i molt breument, perquè ella ja ho ha explicat, realment fa molt poc es van fer públiques aquests resultats en els quals cal destacar que Espanya realment no queda en un bon lloc en quant als temps de resolució dels assumptes, si no recordo malament està per la cua en voltant del tercer lloc. Tampoc queda gaire afortunada l'opinió que tenen els ciutadans envers la independència de l'administració de justícia, perquè en aquest cas hem empitjorat respecte als informes que havien sortit anteriorment. I per últim, sí que aquest informe ressalta el que és l'accés de la justícia per tots els ciutadans en l'àmbit de l'Estat espanyol. Aquest és un element bàsic que desenvoluparem en aquesta taula i en concret a la meva ponència, perquè si quan parlem de l'administració de justícia estem parlant de que ha de funcionar correctament, de que s'han de resoldre els assumptes en un temps no massa llarg, també és veritat que hem de garantir el dret del ciutadà a la tutela judicial efectiva. I això vol dir garantir a tots aquells ciutadans que no tenen recursos suficients aquest accés a la justícia, aquesta defensa i aquesta representació a través dels advocats i procuradors del torn d'ofici. A més, també parlarem del tema dels drets lingüístics com a dret bàsic del ciutadà, com a llengua que té intrínsecament assumida i en la qual es pot expressar molt millor que en qualsevol altra llengua, aquella llengua que ell entén materna. Per tant, i fent així un repàs molt general, a nivell d'Espanya, el CIS l'any 2015 també publica quina és l'opinió del ciutadà, o millor dir, quina és l'avaluació que fa el ciutadà dels serveis públics a nivell general. El ciutadà a nivell d'Espanya considera i dona una bona nota, està satisfactòriament content o accepta el funcionament del transport públic i el de la seguretat ciutadana. En quant a l'administració de justícia és el servei públic pitjor valorat. I es veu molt clarament en aquesta gràfica, que encara que no es vegin molt bé els números, crec que queda molt ben reflectit. Això és 2015, el CIS, el CIS, el Centre d'Investigació Social. Ens diu que els ciutadans consideren només satisfactori l'administració de justícia en un 13,1%. Per tant, veieu que malauradament l'administració de justícia és la pitjor valorada en aquest àmbit. Anem directament al que opina el ciutadà usuari de l'administració de justícia. A nivell del Consell General de Poder Judicial, que ens trobem? El Consell General, com sabeu, a través de les unitats d'atenció al ciutadà, l'unitat d'inspecció del Consell General de Poder Judicial, és la que regula i estableix i rep totes les queixes del ciutadà que s'adrecen tant al Consell General com a les diferents oficines que es trobem a tot el territori. En concret, l'any 2014, i són les últimes dades que he trobat publicades, no he trobat les del 2015 ni 16, en concret els ciutadans es queixen directament davant l'administració de justícia un 49% de que la justícia no és àgil i un 41,7%, gairebé un 42%, de que la justícia no és atenta. Aquesta classificació, com podeu veure, del Consell General està feta en relació a la Carta de Drets de Ciutadans, que ara també explicarem molt breument. El 43% d'aquestes queixes, d'aquest conjunt de queixes que hem vist anteriorment, es troben en el registre civil. Per tant, el ciutadà tindria una opinió molt millor en relació a l'administració de justícia només millorant el servei del registre civil. Ho deixo aquí.
realment els ciutadans, no tots els ciutadans van a l'administració de la justícia, no tots els ciutadans són usuaris de l'administració de justícia, sí, tots els ciutadans som usuaris del registre civil. Bé, en aquest cas, el registre civil, com es distribueixen els elements pels quals es queixen el ciutadà? Aquí ja canvia, no és l'agilitat, és l'atenció que es presta al ciutadà, un 63% es queixen d'aquesta atenció, un 42% es queixa de la poca transparència, poca informació, i un 34% de l'agilitat i la modernització. Consejo General, a nivell de tot Espanya, queixes directes a l'administració de justícia. Catalunya està en el quart lloc de volum de queixes. Tot i així està en el quart lloc, només representa el 10% del conjunt de queixes a nivell de tot Espanya. Madrid és el 23% de totes les queixes que es presenten, seguida de... primer València, 23%, seguida de Madrid un 20% i Andalusia un 17%. Després ja ve Catalunya amb 10% i va baixant fins al 0% de la Rioja. Ens anem a Catalunya en concret. Enquesta Òmnibus, Centre d'Estudis d'Opinió. Què ens diu aquestes enquestes que periòdicament va fent la mateixa administració de la Generalitat a través d'aquest Centre d'Estudis d'Opinió i que es dirigeix a tota la població de més de 18 anys. Ja, no sé si la coneixeu, però aquest tipus d'enquestes periòdiques, hi ha una sèrie de preguntes que es van repetint en el temps per tal de poder valorar l'evolució i d'altres que van sortint en un moment determinat de forma més temàtica. He intentat fer un resum de tots aquells elements que han anat apareguent i que s'han analitzat respecte a l'administració de justícia. En general, com es valora l'administració de justícia en el nostre país? En el 2007 es considerava que era molt bon un 27,3% i dolent o molt dolent un 50%. En el 2011 estem bon o molt bon un 25%, ha baixat una mica, i és dolent o molt dolent un 48%. Tampoc ha canviat massa, en contraposició al que dèiem els informes que hem vist anteriorment. En aquesta enquesta Òmnibus en concret i pel que fa a l'administració de justícia, i agafant una sèrie d'elements bàsics principals ha de tenir l'administració de justícia o que es considera rellevants pel funcionament de l'administració de justícia, quina és la puntuació que donem en el nostre país? Doncs la rapidesa, i aquí l'he assenyalada en vermell, és la que any darrere any, 2009, 2014, 2015, surt en pitjor nota. No arribem al 4%. Quin és l'element més ben valorat? La rigorositat i la professionalitat de l'administració de justícia. És aquella que supera el 5%. He fet la mitjana perquè realment és allà on podem veure 3 anys, no és fàcil de poder valorar. Un 5,2 i un 5,7 de nota li donen als ciutadans a la professionalitat dels nostres jutges, fiscals, magistrats i lletrats de l'administració de justícia. La tercera i última pregunta, aquesta ja és diferent a la resta, què pensa el ciutadà de Catalunya en quant a si actualment la competència és compartida entre l'Estat i la Generalitat, si fos competència exclusiva, es milloraria el funcionament? Doncs l'any 2015 resulta que un 45,3% de la població estava d'acord, si fos competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya podria millorar el funcionament, i l'any 2016, i sumant els dos percentatges, resulta que un 49% està d'acord que milloraria aquestes competències. O sigui, hi ha una tendència a pensar que les coses podrien millorar si fos competència exclusiva. Aquesta és l'opinió dels ciutadans. Lligat amb aquesta opinió dels ciutadans i com hem vist de la classificació de queixes que utilitza el Consell General de Poder Judicial i per què ho fa d'aquesta manera. Ho fa d'aquesta manera perquè l'any 2002 es va aprovar pel Congrés dels Diputats, pel ple del Congrés dels Diputats, la Carta del Dret davant la Justícia. La Carta del Dret davant de la Justícia, i perquè ens recordem tots, es divideix en 3 parts. Una primera, que parla de la justícia moderna i oberta als ciutadans. Aquí és on trobem aquests elements claus de l'atenció, la transparència, aquell llenguatge comprensible, aquesta agilitat en els procediments. Una segona part, molt específica, que està destinada als més febles, víctimes de delicte, menors, discapacitats, immigrants, que no hi entrarem. I una tercera, que és relació de confiança entre el ciutadà o client de l'advocat i del procurador, i amb aquests professionals. Quan parlem de justícia transparent i atenta en la ciutadania,
jo el que voldria recordar aquí, o exposar, que tenim tots a la nostra disposició una pàgina web específica de l'Administració de Justícia i que sembla que ha existit sempre, però tampoc fa tants anys que existeix aquesta pàgina web, perquè jo sí que recordo en els inicis, quan parlàvem de fer-la i el complicat que ens semblava, i ara sí que tenim una eina que ens permet poder arribar al conjunt dels ciutadans en relació a l'Administració de Justícia. Per descomptat que tot es pot millorar, però la transparència en aquest sentit d'informació, aquesta de moment com eina de fàcil accés i que podem utilitzar amb molts continguts, la tenim disponible. A més tenim les oficines d'atenció al ciutadà on estem recollint totes les consultes que normalment fan els nostres ciutadans. Només com a dada, així com abans comentàvem el nombre de traduccions i interpretacions que s'han fet en l'àmbit de l'Administració de Justícia de Catalunya, comentava abans la professora Pla, si no recordo malament, a títol d'exemple, l'any 2016, les oficines d'atenció al ciutadà, i aquesta dada està malament perquè 740 és la dada que jo tenia del 2015, actualment en el 2016 són 804.000 les consultes que han atès les oficines d'atenció al ciutadà de l'Administració de Justícia a Catalunya. Què vol dir justícia comprensible i atenta al ciutadà? Posem un exemple proper. Un exemple proper de llenguatge comprensible és el llenguatge jurídic i el llenguatge que utilitzem quan hem normalitzat la col·lecció de documents judicials en l'àmbit de l'Administració de Justícia. Sistemes de gestió processal, tant Temis com la justícia.cat, tenen una col·lecció de documents molt elaborada i en la qual hi han participat tant els jutges, magistrats, lletrats de l'Administració de Justícia, personal de l'Administració de Justícia i també el Departament. Aquesta col·lecció de documents que s'ha intentat normalitzar i a més adequar i adaptar, que són poquetes les reformes legislatives que tenim i per tant s'intenta actualitzar constantment, s'ha fet amb l'esforç de dues parts o de tres parts, però a més la tenim disponible tant en castellà com en català. I s'ha intentat utilitzar un llenguatge molt més simple, molt més concís, rigorós per descomptat, però molt més accessible en els ciutadans. I aquest exemple que us posava de llenguatge jurídic, simple, comprensible i concís, és el que nosaltres anomenem nivell de coneixements del nivell J de llenguatge jurídic. Aquest coneixement que en aquests moments es fa formació a través del Departament de Justícia, a través dels nostres dinamitzadors lingüístics i que s'ofereix a tota l'Administració de Justícia i també als professionals, advocats i procuradors que treballen en l'administració i amb els quals tenim un conveni que regula aquesta col·laboració, aquest nivell J es considera molt més adequat. No cal tenir un nivell D de català per treballar correctament i per utilitzar correctament el nostre llenguatge. El nivell J és un pas més al nivell C, però que t'explica i et recomana i sobretot t'ensenya aquelles formes lingüístiques molt més precises que s'utilitzen bàsicament en l'àmbit jurídic i del dret. No em voldria estendre massa la Carta de Drets dels Ciutadans, dels drets lingüístics, que avui de matí també la professora Pla ens ha explicat, jo crec que molt clarament, que és la Carta Europea de Drets Lingüístics dels Drets a la Llengua i de les Llengües Minoritàries i Regionals, com ens ha explicat com l'article 9 d'aquesta carta ha estat subscrit per l'Estat espanyol i com forma part del nostre ordenament jurídic, tot i així, no hi ha un compliment real del que aquesta carta vol garantir, que és aquest dret de tots els ciutadans a accedir a l'Administració de Justícia en condicions d'igualtat en el moment que utilitza una llengua o l'altra. Per tant, no m'estendré en el que diu la Carta dels Drets Lingüístics, però sí que volia, en aquest àmbit de la llengua i del poc ús que es fa en aquests moments a l'Administració de Justícia de Catalunya, recollir o explicar-vos una sèrie, breument, d'experiències que hem portat a terme a través de la Secretaria d'Administració de Justícia i en col·laboració amb la mateixa administració, perquè allò que no podem aconseguir mitjançant canvis normatius, si d'alguna manera podem aconseguir fent petites actuacions en l'abast de les nostres competències. A part de difusió dels drets lingüístics, que jo crec que quan aneu als edificis judicials tots heu vist els cartells que estem posant,
les campanyes en català també és de llei, han sortit notícies on s'ha recollit la reorganització de la pàgina web amb els temes de català perquè sigui molt més accessible. Hem difós totes les bones pràctiques a nivell d'administració i justícia, estudis que s'han fet entre els jutges i nosaltres per arribar a determinar quina seria aquella pràctica que podríem considerar millor davant un problema que es pugui donar en l'exercici d'aquesta competència. I hem posat en marxa ara fa molt poquet, dintre de l'àmbit de la formació, un mòdul pràctic que permet a tots aquells personal de l'administració de justícia que està treballant en els jutjats poder treballar en el seu lloc i que això d'alguna manera se li puntui de cara a obtenir el nivell i el certificat de coneixements d'acord amb l'aprofitament que hagi fet d'aquest temps que ha treballat en el jutjat. També, com parlava avui de matí, la subdirectora de Recursos Humans estem treballant que a través de la bossa d'interí no només es puntui el coneixement de la llengua i, per tant, el nivell que tenen certificat, sinó també aquesta utilització del català en el seu lloc de treball. Veieu que estem intentant fer actuacions per no tenir aquelles competències que ens permeten anar més enllà, actuacions que d'alguna manera puguin canviar aquesta inèrcia. És veritat, ho deia també la professora aquest dematí i la magistrada, a nivell oral, per exemple, normalment no hi ha problemes en el jutjat. Però per què no hi ha problemes en el jutjat? Perquè normalment els que utilitzem la llengua catalana, ja ho hem vist en els judicis que s'han transmès per la tele aquests dies, quan algú se'ns dirigeix a nosaltres, i més si és un fiscal, un magistrat o un jutge, i ens parlen en castellà, nosaltres canviem de llengua sense cap problema. Per això, normalment, molts de nosaltres el que fem és canviar la llengua i no passa res. Però hem de pensar que molts ciutadans els costa realment molt canviar aquesta llengua i que s'expressen amb molta més precisió, i més quan són assumptes molt delicats per ells mateixos, en la seva llengua materna. El dret a la tutela judicial efectiva i la justícia gratuïta. Jo estic molt orgullosa d'aquest tema, i ho dic molt sincerament, perquè aquest tema que el vaig començar a treballar fa molts anys, i que vam començar a fer el que jo en deia paral·leles en aquell moment, en aquest moment, a grans trets us diré, i no perquè no vull allargar massa i no sé quin temps porto, però no em vull fer pesada, que anualment a Catalunya rebem, i llegeixo, 165.529 expedients que han entrat de justícia gratuïta l'any 2016. 165.000 ciutadans que han demanat justícia gratuïta. D'aquests se n'han resolt 164.375. Tot i així, n'hi han de pendents 15.000. Això és molt? No. Estem resolent a un mes. I per això dic que estic molt orgullosa d'aquest àmbit en concret, perquè realment s'ha fet un esforç de simplificació, d'organització interna, d'establiment de sistemes informàtics que col·laborin en l'agilització dels procediments. S'ha aconseguit en la col·laboració, per descomptat, dels advocats i dels procuradors, arribar a establir criteris per determinar quins són aquells elements que cal tenir en compte davant una sèrie general de criteris que estableix la mateixa llei, que ha aconseguit un funcionament molt adequat i normalitzat del que és la resolució d'aquests assumptes. 165.000 expedients poden semblar molt, 15.000 expedients pendents si dividim, fent una simple divisió, 165.000 dividit en 11 mesos, de 10, són 10.000 al mes, més, 11.000 al mes. Entre 10 mesos realment serien perquè Nadal, Setmana Santa i l'estiu, 10 mesos reals. 16.000 expedients mensuals que hem de resoldre. Estem un mes. Realment els números surten, les comissions de justícia gratuïta de Catalunya resolen a un mes. Això és el conjunt de les 5 comissions, perdoneu, Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona i Terres de l'Ebre. En quin sentit resol les comissions de justícia gratuïta les peticions que fan els ciutadans? No, mireu, l'any 2016, el conjunt de les peticions resoltes, si van ser 164.000, d'aquestes 147.534 van ser favorables, és a dir, un 89,7% de les peticions.
La gent cada vegada s'ho mira més abans de demanar. També us ho dic, demanem molta documentació. Aquests 160 i pico mil expedients, a què han donat lloc i què ha suposat per l'administració i pels professionals, per descomptat? Ha suposat que els advocats han realitzat 296.000 actuacions de defensa lletrada, que inclou 194.000 actuacions i 101.000 assistències. I en total i en grans números, 300.000 actuacions que han realitzat els advocats. I em diu, què és una actuació? Una actuació per nosaltres és allò que dona, que comporta, diguem-ho així, el poder cobrar el complement, el mòdul d'aquella actuació. Vull dir, tenim tota una llista de mòduls, per tant, una actuació pot ser una instrucció, diferent a altres comunitats autònomes i territori, Ministeri de Justícia. Una actuació pot ser, per exemple, només la fase d'instrucció. I una actuació pot ser només la fase de la vista. Vull dir, que hem d'entendre no com a procediment judicial, sinó que hem d'entendre com la relació d'actuacions que donen dret a la percepció d'un mòdul econòmic d'acord amb el que s'ha aprovat. 300.000 actuacions d'advocats i unes 160.000, ara ho veurem, de procuradors. Majoritàriament, aquestes actuacions, a quin àmbit fan referència? Doncs el 60%, gairebé el 61%, en l'àmbit penal. Vaig ràpida. Tot això us ho passaran, crec que tindreu tota la informació, per tant, i a més ho podeu trobar tota la pàgina web, que està tot posat allà. En conjunt, advocats i procuradors, 460.592 actuacions. 64% l'advocacia i 35,7% procuradors. Què ha costat això a l'administració? A l'administració pública, a tots nosaltres, a tots els ciutadans, què ens ha costat? Doncs aquí teniu el detall, tampoc insistiré en com està distribuïda la despesa, però sapigueu que l'any 2016 hem pagat 60.870.000 euros en concepte de justícia gratuïta. I això què vol dir? Per això vol dir que cada un de nosaltres hem pagat a l'any 8 euros com a un. 8 euros com a un. És molt, és poc. Podem debatre si voleu. Per què deia jo que el tema de justícia gratuïta també és un àmbit en el que em sento realment molt contenta dels avanços que he fet, tot i així se n'han de fer molt més. Perquè, com deia abans, hem aconseguit connectar l'aplicatiu de justícia gratuïta en l'administració de justícia. Els jutjats ja no fan consultes. Anualment teníem unes 2.000 consultes dels jutjats que ens deien, preguntaven com estaven l'estat de resolució dels expedients de justícia gratuïta o en quin sentit s'havien resolt. Aquestes consultes directament les fa el jutjat. Tampoc ens consulta, no 2.000, sinó 7.000 consultes que rebíem abans d'advocats i procuradors que ens preguntaven com estava l'estat de tramitació d'aquests expedients. Actualment, i a través del portal professional, també poden no només conèixer l'estat de tramitació, sinó baixar-se, imprimir-se la resolució. I per últim, en els col·legis també els hi passem telemàticament el conjunt de totes les resolucions, això sí, un cop tenim la resolució, de tots els advocats que estan inscrits en aquell col·legi. A més, s'ha aconseguit, a través d'una col·laboració amb el gabinet jurídic, una altra administració pública, de revisar totes les impugnacions que fan els ciutadans dintre del termini legal establert, presentant documentació, per tal que la mateixa comissió revisi aquella documentació i faci una altra resolució abans que això prosperi en l'àmbit judicial. Està previst tota una sèrie de millores, si voleu també en parlem després si tenim més temps, però per acabar no voldria fer una breu referència. El tema dels peritatges, què vol dir assistència jurídica gratuïta, què vol dir accés a la justícia? El Departament de Justícia també té la competència de proveir dels dictàmens pericials a tots aquells ciutadans que tenen dret a la justícia gratuïta i en l'àmbit penal, quan així ho demana d'ofici, jutge, tribunal o fiscal. L'any 2016, en total, ha proporcionat més de 25.000 peritatges. Aquests 25.000 peritatges s'han realitzat a través de personal extern, a través de les llistes, un 67%, i amb personal propi, més o menys, un 33%. Aquests últims anys hem format i han passat pel centre d'estudis, bàsicament, també a nivell territorial, 1.538 professionals
que han participat en aquests cursos de formació general que ofereix el departament en relació a aquest tema. I per últim, 2016, volum de traduccions i interpretacions judicials. 35.000 traduccions i interpretacions. Serveis de traduccions i interpretacions. Com deia avui la professora també, això ha tingut un cost envoltat de 3,5 milions d'euros i aquí el gran, com ho diria jo, la gran complexitat del tema és el volum d'idiomes necessaris per poder garantir aquest dret que té el ciutadà a poder ser entès per l'administració de justícia i entendre-la. 70 idiomes diferents són els que hem interpretat a l'administració de justícia durant l'any 2016. 70. A nivell de traduccions una mica menys, en voltant dels 50. Nomenar només que la directiva europea de l'any 2010, que regula el tema dels drets a la traducció i la interpretació en l'àmbit penal, el Departament de Justícia, quan encara l'Estat no ho havia fet, va fer aquesta transposició d'aquesta directiva a nivell de la creació del registre de traductors i intèrprets l'any 2014, final 2014, i que actualment estem treballant a través d'una comissió interdepartamental aprovada pel Govern de la Generalitat en regular i determinar quins són aquells elements bàsics que cal tenir en compte per crear aquest registre. Un registre que, bueno, ja podeu imaginar, tenint en compte aquests 70 idiomes, la complexitat que pot arribar a tenir, garantir que tots els ciutadans siguin realment entesos i es puguin expressar davant l'administració de justícia, garantint que realment sigui comprensible l'idioma en el qual s'està expressant. La justícia de pau, jo ho deixo aquí, deixo damunt la taula. Si ens replantegem, molt bé, gràcies. Si ens replantegem un nou model de justícia, si hem parlat aquests dies dels diferents models de sistemes judicials, si estem parlant de la modernització, de l'agilitat, justícia de pau, deixo damunt la taula, actualment a Catalunya 898, en el 2016 jutjats de pau, en el 2017 899 per la segregació de Medinyà. Què vol dir això? Que un 40% de la població de Catalunya està atesa en primera instància per un jutjat de pau. Teniu les dades aquí. 3 milions d'habitants dels 100 milions i mig estan atesos per un jutjat de pau. Municipis amb més de 100.000 habitants i, per tant, en jutjat de pau, amb personal de plantilla de l'administració de justícia, només en tenim 116. La qual cosa només representa un 13% del jutjat de pau. La resta no estan servits per personal funcionari. Per estar servit per personal funcionari tenen la possibilitat de crear agrupacions de secretaries de jutjat de pau, en tenim 69 a Catalunya, i si no, estan servits per personal que en diem idoni. Secretaris dels jutjats de pau, que són nomenats pel ple de l'Ajuntament i ratificats pel Departament de Justícia, i qui tindran dret a una indemnització. Moltes gràcies i suposo que després hi haurà preguntes. Gràcies.